Minut de silenci per Isabel Carrasco. La Marina Baixa ha parat a les 12 del migdia durant un minut. A eixa hora, a la porta dels ajuntaments, les primeres autoritats i representants de tots els partits polítics, així com funcionaris i públic en general, han volgut manifestar el seu dol pel brutal assassinat de la presidenta del Partit Popular i de la Diputació de Lleó, Isabel Carrasco. Descanse en pau.